Camil Ros i Javier Pacheco, bon dia. Bon dia. Bon dia. I bon primer de maig confinat, sense manifestacions al carrer, amb un panorama econòmic devastador per l'emergència sanitària. Un crac de fins al 9%, es preveu aquest any, més de 400.000 aturats a Catalunya, gairebé 700.000 persones amb ERTO, milers d'autònoms amb l'activitat aturada i sense ingressos. Avui s'espera que el clam sigui virtual, mobilització a les xarxes socials, i per això hem convidat els secretaris generals de la UGT i de Comissions Obreres a Catalunya Ràdio i Catalunya Informació. La prioritat és la vida, és el lema que heu triat per aquest primer de maig. Com serà aquest primer de maig confinat, aquesta manifestació virtual? Doncs bé, el que plantegem és, bueno, a part de que farem ara una intervenció pública també a les 11 del matí des de la Televisió Pública de Catalunya, per tant que també podem agrair aquest espai com a l'espai que ens estàs donant tu ara, que normalment aquest el repetim cada any. Per tant, hi ha coses que fem com cada any, però evidentment no podrem fer la manifestació al carrer. Doncs si no podem omplir els carrers, per les raons sanitàries lògiques, omplim les xarxes de reivindicació. Aquest 1 de maig, en les reivindicacions, és present. És present, evidentment, com has dit tu, la prioritat és la vida, salut, treball i justícia social. És a dir, hem de salvar vides i hem de salvar treballs. I aquest és el gran objectiu. Però també és un 1 de maig que, si no hagués passat el que ha passat, estaríem, en teoria, mig celebrant la derogació parcial de la reforma laboral. Uh-huh. Aquest és un missatge molt clar de dir que no ens en oblidem i que la sortida de la crisi, amb el comentari ara que feies, per exemple, doncs de la gent que treballa a les residències o en tants altres sectors, s'ha fet sota la base de les retallades i la precarietat laboral i les reformes laborals. La sortida de la crisi, si la fem amb aquestes polítiques, serà cap a la pobresa. I l'hem d'anar fent doncs, cap a la salut i al treball. Per tant, tenim molta feina a fer doncs, per salvar vides, salvar treballs, i jo crec que aquest és el principal objectiu d'aquest primer de maig. Senyor Pacheco. Doncs sí, poca cosa més afegida al que deia el subjectiu d'aquest primer de maig per part del Camil, no? Jo crec que és important que, encara que els carrers estiguin buits avui per la situació que vivim, el que sí que s'ha omplert és el valor del treball, no?, amb el conjunt de la societat, no? Jo crec que la sensibilització que avui la gent té amb el valor que alguns treballs que són essencials per poder mantenir el funcionament mínim d'una societat davant d'una pandèmia d'aquestes característiques, doncs és posar en valor el que fins ara estava molt desprestigiat, precaritzat i fins i tot vilipendiat per bona part, no?, de sobretot algunes èlits que tenien la possibilitat de desenvolupar una mercantilització del que era l'atenció a les persones. No? Uh-huh. Jo crec que el treball dels serveis públics, no?, que estaven sempre criticant en una situació totalment barroera d'aquest concepte de funcionariat, doncs aquests funcionaris i funcionàries són els que estan salvant les vides i protegint-nos perquè no ens contagiem d'una pandèmia que és el pitjor que ens pot passar a qualsevol persona. No? Aquestes persones que estan treballant dels caixeres de supermercats, a subministrament d'energies, al transport, a la neteja, a l'atenció social, totes aquestes professions essencials, que moltes d'elles estaven precaritzades, feminitzades, per cert, patint aquesta precarització, és el que ha pres valor. Per tant, aquest primer de maig el que ha de fer és aquesta expressió, que jo crec que és el paper insubstituïble dels treballadors i treballadores per fer el funcionament normal d'una societat en el més important, no? Uh-huh. Que és tenir la vida. Recuperarem el dret de manifestació amb el desconfinament? No sé si els preocupa, o les manifestacions les haurem de fer guardar les distàncies de seguretat, una mica com hem vist, per exemple, a Israel. Jo crec que ara, bueno, ara, evidentment, jo crec que fins que no sortim de l'estat d'alarma, no?, i el nivell de contagis i tot, doncs, arribi doncs, a una situació molt baixa, jo crec que tots hem de ser respectuosos i hem de prioritzar. Jo, evidentment, que avui ens venia molt de gust manifestar-nos, com el dia de Sant Jordi, ens venia molt de gust omplir les rambles dels nostres pobles, però hem de prioritzar que ni a les empreses ni en qualsevol acte públic en aquests moments hi pugui haver un brot de contagi. Però, dit això, s'ha de recuperar. No, les mobilitzacions no només poden ser virtuals, perquè, per començar, hi ha molta gent que no té accés a aquestes xarxes i, per tant, hem de recuperar amb mesures de seguretat, sí, però jo crec que el que hem de fer, sobretot, un esforç és per curar-nos bé i després poder tornar, perquè vull recordar una cosa, no hi ha hagut cap llei ni cap dret social ni democràtic
que s'hagi aconseguit directament des d'un Parlament. Sempre s'ha aconseguit amb una concentració, per molt petita que fos, que després ha acabat sent multitudinària. I així és com amb la història hem anat conquerint drets socials. Per tant, encara amb l'excusa del bitxo, no hi hagi gent que ens vulgui retallar el dret de manifestació. No? Nosaltres aquests dies, aquest 1 de maig, som molt escrupulosos i seguirem sent molt escrupulosos. Ara, evidentment, a la que es vegi que es puguin fer, defensarem el dret de manifestar-nos al carrer i de poder visualitzar, perquè és la manera de canviar les coses. I, evidentment, d'aquesta crisi sanitària i econòmica no en podem sortir pitjor, ni socialment ni des del punt de vista dels drets democràtics. Durant les setmanes de confinament i en els sectors estratègics que no han deixat de treballar, començant pel sanitari, ara n'esmentàveu d'altres, paqueteria, alimentació, les mesures de protecció contra el Covid-19 han estat justes, inexistents en alguns casos, especialment al principi. Això ho heu denunciat. No sé si s'ha corregit bé, no sé si les empreses han actuat irresponsablement en alguns casos i de quins casos parlem. Jo crec que hem d'intentar fer una reflexió sobre el caràcter general del problema i no sobre l'anècdota que podrien trobar-nos amb algunes empreses que, evidentment, no han complert la garantia real de poder preservar la salut dels treballadors, no? Però jo crec que és més anecdotari. El problema de base és que tenim dues coses. Primer, que són els àmbits de les administracions públiques que, davant d'una crisi sanitària que s'ha de prendre el control com s'ha fet mitjançant l'aplicació d'un estat d'alarma, ha de tenir recursos suficients per poder dotar la protecció a la ciutadania, i no l'està tingut. Teníem uns recursos públics raquítics després de les retallades dels darrers anys que han desmantellat l'estat de benestar, que han descapitalitzat la capacitat dels recursos i de gestió de les administracions públiques, i quan arriba un problema d'aquestes característiques no n'hi ha suficients recursos per poder-se fer front de tot el que cau, la protecció dels treballadors, l'atenció, evidentment, a la parada d'activitat econòmica i la protecció social a les persones, i s'han quedat sense recursos. I la segona és que aquest model econòmic productiu que ha desindustrialitzat el país només amb criteris economicistes i especulatoris, portant-se mà d'obra barata amb els altres països per intentar explotar el benefici i maximitzar aquest benefici, el que fa fet és desposseir de la capacitat del control d'alguns béns de producció que se demostren que són imprescindibles per poder afrontar una situació de crisi d'aquestes característiques. Per tant, hem de fer aquesta reflexió. A la sortida de la crisi, que ningú se n'oblidi, el reforç dels serveis públics per donar-li més capacitat de recursos i poder garantir el desenvolupament de la gestió d'aquesta seguretat, no?, amb la normalitat i en l'excepcionalitat. I també la reindustrialització del país, perquè aquesta trencada de la cadena de subministrament de béns essencials, de béns primers fonamentals per la vida de la societat, per el funcionament de la societat, hem de prendre el control des d'un país que no ha de tenir la necessitat de subsidiarietat de cap país. No? No podem dependre de les mascaretes de que ens la venguin la Xina, sinó que hem de ser capaços de tenir capacitat productiva des d'aquí. No? Ahir coneixíem la primera xifra oficial de caiguda del PIB, la del primer trimestre del 2020, 5,2 respecte a l'últim trimestre l'any passat, 4,1 respecte al primer trimestre del 2019, i això és només el principi. La caiguda tan forta és només pels 15 dies de març d'estat d'alarma. El PIB del segon trimestre encara caurà més. Vaja, ens acosta un crac, una crisi de proporcions enormes, i vostès demanen un pla de reactivació econòmica. Com ha de ser? Bé, jo crec que per començar, hi ha moltes xifres d'aquestes alarmistes que jo crec que és, i fixa't moltes vegades d'on venen, de certs sectors, de FMI, de certs analistes, que els que volen no són polítiques en el fons de reactivació econòmica o keynesianes, com les que hem de situar. No? Les dades de la que va donar públiques ahir la Generalitat, podríem fer allò de la notícia dolenta i la bona. No? La dolenta és el que baixa aquest any, la segona és que planteja una recuperació pràcticament similar a la caiguda per l'any que ve. Uh-huh. Què vol dir això? Doncs que si treballem amb aquesta xifra, el que vol dir és que durant aquest any, sobretot, hem d'injectar molt diner públic, primer per mantenir ocupació, per tant, amb la continuïtat doncs, dels ERTOs i de totes aquelles mesures de flexibilitat i que no siguin de destrucció d'ocupació, i al mateix temps injectar diner per la reactivació econòmica. No? La tornada al treball amb normalitat vol dir que hem de combinar
que hi haurà activitats econòmiques que potser per si soles, si no tenen una injecció, no podran aguantar, no? Perquè hi ha negocis que amb un 30, 40, 50% segurament no són viables. Doncs aquí s'haurà d'injectar alguna cosa per no perdre feines ni tancar empreses. Per tant, jo crec que hem de fer un pla nou, que mai hem fet, per tant, que no tenim manual, que per un costat injectar diner perquè ningú es quedi la cuneta, la gent treballadora, i al mateix temps injectar diner a les empreses per donar activitat econòmica. I un altre és, si comencem a donar missatges de por, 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 que perdem les feines, no consumirem. I, per tant, si hem de canviar algun bé de consum, esperarem a que s'espatlli en lloc de canviar. Per tant, és molt clau. Les crisis tenen un efecte real i un efecte psicològic. I ara dona la sensació que ens volen anar creant la por, que tots perdem la feina. No, no. Ara el que hem de reivindicar és el manteniment de les feines. Si hem aguantat mantenint la majoria de feines durant aquests mesos, s'ha de continuar. I, evidentment, cal un ingrés mínim vital, renda garantida de ciutadania, renda mínima, digueu-li com vulguem, per tota aquella gent que no té ingressos, sigui des de les treballadores de la llar, als autònoms, a la gent treballadora en general, perquè hi hagi un ingrés mínim a cada llar per arribar a final de mes. I, per tant, jo crec que aquesta triple política d'injecció per frenar l'economia, injecció per reactivar l'economia, i protecció social per tothom. Jo crec que en aquests marcs és on hem de trobar el pacte de sortida. Evidentment, això doncs molt adaptat a cada realitat de cada sector. No és el mateix una indústria que alguns sectors de serveis. Estan d'acord amb la patronal que cal menys crèdit i més ajuda directa, crec que ho esmentava ara, a l'empresa que ho està passant malament, a l'empresa ofegada financerament? Però és molt important el que deia el Camil, no? Si mirem les previsions de creixement que ha fet el govern de la Generalitat ahir, l'efecte rebot de la caiguda d'aquest any de cara a l'any vinent es sosté sobretot per l'increment de la demanda interna. No n'hi haurà aquest increment de la demanda interna si no n'hi ha el manteniment adquisitiu de les persones per poder consumir. Per tant, és important que les empreses puguin mantenir la liquiditat per tenir activitat, la mínima activitat adaptada a la situació real que la sociabilitat del virus ens permet, i també, evidentment, l'ocupació i els salaris o les prestacions que han de substituir la manca de salaris en el cas de que tinguem que sostenir una part d'aquesta ocupació per la via de les prestacions d'atur, com és el cas dels expedients de regulació temporal d'ocupació. Per tant, aquesta vessant és important. Com fer això? Clar, fa falta molta liquiditat de recursos públics. Com obtenim els recursos públics? Doncs per això jo crec que és importantíssim, evidentment, fer un plantejament d'un pacte de reconstrucció europeu que desenvolupi una palanca econòmica necessària i, sobretot, articuli les regles al sector financer perquè no tornin una altra vegada a ser ells el que siguin els que fixin les condicions per tenir que garantir el finançament de les arques públiques de les administracions dels diferents estats membres. No? Jo crec que aquí se li ha de demanar la responsabilitat social davant d'aquesta crisi al sector financer, i no sigui que torni una altra vegada a intentar aguantar el manteniment del seu passiu per no veure's afectades les seves empreses, els seus bancs, i que, a canvi, facin negoci després amb el retorn del finançament, amb els interessos, els deutes públics que, evidentment, se dispararan aquests anys per poder mantenir aquesta situació. Si mirem aquestes dades, no necessitarem només un any per sostenir l'economia. Si mirem el que cau Catalunya i el que puja a l'any vinent, es quedarem pràcticament en efecte neutre. Sense creixement del producte interior brut es destrueix ocupació. Per tant, hem de ser capaços de mantenir durant algun any més aquesta política, no?, de reforços públics i, sobretot, de mutualització de les deutes públiques per poder garantir que realment una altra vegada no ens fan pagar els treballadors i les treballadores la factura d'aquesta crisi. No? No podríem aguantar ni sostenir una societat amb més precarietat i amb més desigualtats, perquè ja estem veient que s'està portant les vides. Si no, mirem el que està passant a les residències de la gent gran o el que està passant a molts àmbits de barris, no?, més pobres a Barcelona, on la gent que és més pobra emmalalteix més davant de la pandèmia. Per tant, el que no podem aguantar i aquesta resensibilització social. Aquestes són les grans manifestacions que jo crec que la sortida d'aquesta crisi també porta un canvi real on les persones i les, evidentment, els drets de les persones es queden al centre de les prioritats de les polítiques i no als mercats ni a l'especulació econòmica. Inversió pública, això és el que diu el vicepresident Pere Aragonès, que aquesta crisi no s'ha de combatre amb retallades com la passada, sinó amb inversió pública. Imagino que ja estan d'acord, ara ho deien, però no sé si se'l creuen o si realment no depèn del que faci el govern espanyol i del que dicti Brussel·les. Aragonès li demana flexibilitzar el dèficit més enllà del 0,2%, parla de 4.000 milions d'euros més.
ens el creurem quan ho veiem en els pressupostos de la Generalitat. Evidentment que aquí, per reforçar totes aquestes situacions, una part depèn dels pressupostos de la Generalitat, una altra dels pressupostos de l'Estat, i més enllà que, evidentment, que vingui tot el finançament que hagi de venir, doncs, evidentment, tant des de l'Estat com des d'Europa, però aquí també s'ha de predicar amb l'exemple. Una qüestió molt clara i molt, molt ràpida, la reflexió. Als anys 2010, 2011, 2012, hi havia governs que vacilaven de que eren els millors retalladors del món i d'Europa, i que així ens en sortiríem. I així tenim aquesta sanitat que ara està donant resposta retallada. Recordar que els pressupostos de la Generalitat que s'han aprovat la setmana passada ens deien en el seu moment que tornaven a anar al nivell del 2010, que era els primers que es van retallar. Per tant, vol dir que hem perdut 10 anys de desinversió pública, tant en condicions de treball com en mitjans. És a dir, ara hem obert plantes d'hospitals que estaven tancades, que es van tancar per les retallades. I, per tant, les llistes d'espera que s'han fet i totes aquestes situacions. Per tant, cal, primer, una inversió pública per recuperar allò retallat i, evidentment, adaptar-ho a les noves necessitats. I és clau, acabo, els estats que han resistit millor l'anterior crisi econòmica i aquesta són els que tenen una indústria més forta i un sector públic més fort. I en aquests moments que tenim la crisi sanitària, mirem, no és un tema, jo crec, de clima i si ets del nord o del sud, sinó que és un tema de pressupostos públics i serveis públics. Mirem Alemanya, mirem tants altres estats del centre nord d'Europa que estan sortint millor de la crisi. Mirem quins tenen testos i quins no tenen test. Mirem tota la inversió pública que s'ha fet. Per tant, és que és clau, també des del punt de vista sanitari, des del punt de vista social, evidentment, però des del punt de vista sanitari, també la reflexió, i esperem que serveixi allò que les crisis després tots ens tornem bona gent i fem les coses ben fetes, l'anterior crisi no ho vam fer, esperem que aquesta sí que prenguem la lliçó i que reforcem els serveis públics com a base de la resposta doncs, social i de la recuperació econòmica. Ja l'esmentava, els pressupostos. Són suficients els nous pressupostos de la Generalitat? Com s'haurien de canviar per afrontar la nova crisi? Ni de lluny són suficients. Jo crec que ha multiplicat la necessitat de la despesa pública del govern de la Generalitat, aquesta crisi, i que aquests pressupostos no tenen la capacitat suficient, encara que tinguin un increment de 3.000 milions d'euros per poder exercir més despesa social. Només la despesa sanitària s'ha disparat gairebé 2.000 milions d'euros més del previst, no?, en aquest exercici. Per tant, no seran suficients. Ja no eren suficients, com deia el Camil, per poder recuperar el que era la desinversió dels anys de la gestió de la crisi, perquè tota aquesta capacitat de posar-se en comparativa d'ara fa 10 anys, hem de mirar que s'ha perdut com a mínim tot el poder adquisitiu que ha crescut aquests 10 anys i que no es contemplen en aquests pressupostos, i sobretot perquè també ara fa 10 anys teníem una societat que no tenia les conseqüències de la trencada de la crisi amb una situació d'estructura social amb gairebé una de cada quatre persones de Catalunya que estan sota el llindar de la pobresa. Per tant, tenim més necessitat encara de garantir amb els recursos públics el manteniment, no?, de la cohesió social. Per tant, no eren suficients abans i ara són molt insuficients. Què hem de fer en aquest moment? Jo crec que hem de trobar les eines financeres de finançament públic que tenim a l'abast. La primera, evidentment, la reorientació de les partides pressupostàries per fer front a la crisi. És a dir, s'ha aprovat un pressupost amb una determinació de partides en diferents departaments del govern, però jo crec que s'han de reorientar per fer front a aquesta crisi. I la segona és demanar a l'Estat que relaxi el que són totes les mesures de control dels dèficits de les comunitats autònomes i, sobretot, també dels municipis per poder garantir que se desenvolupa major capacitat de despesa de la que teníem prevista i que està totalment engarjolada per aquestes regles, no?, de topall de les despeses públiques de les diferents comunitats autònomes. També la tercera és trobar el marc de com es financia l'increment de la despesa. No és el mateix la despesa sanitària que tindran Madrid, Catalunya, el País Valencià, que la que tindran Castella i Lleó, Castella-La Manxa, Extremadura. Per tant, hem de ser capaços també de sostenir de manera mutualista el que ha estat l'increment de la despesa només perquè tenim una densitat de població molt més gran que les altres comunitats autònomes. I per últim, com deia la meva intervenció d'abans, no? Si no n'hi ha una forta injecció de diners públics de cara al conjunt de les administracions i que aquesta vagi com una cascada
a totes les administracions més locals, siguin autonòmiques, siguin municipals, doncs no podrem sostenir aquesta crisi en els terminis de que no es perdi ocupació, de que no s'incrementi la pobresa i de que no es retallin una altra vegada les condicions dels serveis essencials i públics de la ciutadania. Per això jo crec que és cabdal fer una reflexió dintre del que són les polítiques financeres públiques, encara que tinguem uns pressupostos aprovats ara fa pocs dies del Parlament de Catalunya. El teletreball que hem vist aquestes 7 setmanes, però que s'allargarà 2 mesos més en el seu caràcter preferent, el teletreball ha funcionat i no sé si, lligat als horaris, és el moment d'avançar, d'aprofitar aquesta crisi per avançar cap a una reforma horària de manera definitiva. Home, teletreball o teleprecari? Ens hauríem de preguntar ara que ja portem unes quantes setmanes, no? Perquè, per començar, s'han trencat els horaris, la noció del temps i de les hores. Per tant, un teletreball és una cosa molt més ordenada. No pots estar cuidant fills si en tens i treballant. Cada cosa té el seu lloc. Per tant, necessito un ordre. Necessito un altre ordre que és... Mira, jo poso un exemple. Ara, des de fa unes setmanes que parlo amb auriculars pel mòbil, perquè les primeres setmanes van anar-hi, hi havia un moment que em feia mal al braç. No? Per tant, els problemes ergonòmics, també, en quines cadires estem sentats, en quines taules, el wifi ens el paga l'empresa o ens el paguem nosaltres, l'ordinador com és, quina pantalla, quina alçada. Per tant, si s'ha de fer d'una manera estable el teletreball, s'ha de fer en condicions de qualitat, no en condicions de precarietat. I sí, reforma horària, però no per fer el que està passant ara amb el teletreball, que s'allarguen o es dispersen o es trenquen les jornades. Per tant, si el teletreball ha d'anar de futur, doncs s'ha de plantejar. Jo crec que en aquests moments el que tècnicament parlarien com teletreball, molta poca gent ho ha fet perquè no ha tingut ni els mitjans, ni els horaris necessaris, ni les desconnexions digitals. Per tant, hi ha molt treball a fer en termes de flexibilitat, que la flexibilitat, doncs, que segurament també haurem de dir, siguin condicions de qualitat, és a dir, que ens adaptem a les realitats, però de l'empresa, com també al mateix temps de les nostres necessitats de conciliació o formació. I si en algun moment algunes coses de serveis s'han de fer des de casa, perquè hi ha coses que mai es podran fer de teletreball, s'han de fer en unes condicions dignes. I una cosa és fer teletreball en un pis de 40 metres quadrats i una altra cosa, doncs, és en una casa unifamiliar en jardí. Camil Ros i Javier Pacheco, secretaris generals de la UGT i de Comissions Obreres a Catalunya, gràcies per compartir aquest dia del treball amb el Matí de Catalunya Ràdio. Bon dia i bon primer de maig. Bon dia. Bon dia i salut i treball per tothom. I bon primer de maig.